Ha començat el gran torneig dels acudits. El mestre Kaito posarà a prova en Yamcha i també en Chaos per convertir-se en uns comediants serios. D'altra banda, els que ho tenen més complicat per aconseguir fer riure el mestre Kaito són en Ten Shinhan i en Cor Petit. Ai... Abandono. Vinga, Ten Shinhan, no et preocupis. Prova amb aquest acudit. No sé pas si el farem riure. A mi no em fa gaire gràcia. Fes-me cas, riurà. Aquest acudit és boníssim. D'acord. Estic a punt. Endavant. Ànim, Ten Shinhan, segur que ho aconseguiràs. Prepara't per riure. Home, Molt bé. A caçar! A caçar! A caçar el què? A caçar... Què dius? Ai, no et sento pas. Llengots i aranyes. Mai havia sentit tanta pressió. M'hauré de concentrar molt. Oh, el mag és per avui. Ai, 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 mare de Déu de Montserrat. Ai, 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 ai. A caçar llengots i aranyes per aquestes muntanyes! Ho has entès, Kaito? A caçar llengots i aranyes! He dit a caçar llengots i aranyes per aquestes muntanyes! No el paris, s'ha begut l'enteniment, és perillós. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Oh, l'he fet riure! Ei, ho has aconseguit, amic meu! Has fet riure! No veus, Ten Shinhan? T'havia dit que faria molta gràcia. Oh, quins il·luminats!